Un dels punts d'aportació que ha habilitat l'Ajuntament és l'antic punt verd del camí de Galdent. Avui matí un efectiu de seguretat ja vigilava que els veïnats hi depositassin el FEMS de manera correcta. Y nos cercioramos de que sea únicamente gente del término de Llucmajor, que esa es la operativa que... Y luego le indicamos en todo momento si están despistados o desconocen, pues cada elemento en qué contenedor hay que depositarlo. De fet, ha hagut de prohibir llançar FEMS a alguns usuaris que o bé no eren del poble o bé volien depositar FEMS sense classificar. Se negaban en un principio a identificarse y le he dicho que sin identificarse era inviable, era imposible, y una vez pues la identificación pues se ha descubierto al final la trama, que era de otro término municipal, y aparte traía escombro, que no es para este punto. A nit passada l'Ajuntament ja va retirar tots els contenidors dels carrers del poble i els ubicats en rústic. I avui vespre els veïnats només podran treure al carrer la fracció corresponent. En 12 hores van llevar tots els contenidors, que eren més o menys 263, i res, que és un esforç que val la pena per poder llevar tot el que és el lloc on la gent solia deixar tots els escombros i FEMS. Per a molts veïnats, reciclar no és cap novetat. D'un pas de feina, però és una cosa molt bona. A més, se veuen els carrers més nets, no tant de contenedors per mig, un poc més tot en el seu lloc i cada cosa, el que deim en mallorquí, una cosa per cada lloc i un lloc per cada cosa. L'objectiu del consistori és arribar a reciclar el 50% del FEMS que genera i estendre el sistema a tots els nuclis turístics. La previsió que tenim és arribar a un 50% en el nucli de Llucmajor, que és el que ens demana la Comissió Europea, i fer un canvi radical, que perquè actualment estem a la cua dels municipis de reciclatge. Llucmajor és el municipi amb més població on de moment s'ha implantat la recollida porta a porta.